deixant de banda la salut, l'alimentació, per xerrar d'una celebració molt important que té com a protagonista l'actor Jorge Sanz, que just ara és a Mallorca per rebre el Premi Bermadó d'Honor 2022, denominació d'origen Pla i Llevant. Mireu, l'actor ahir es va desplaçar fins a un celler de Llucmajor, on ha rebut aquesta distinció, i el nostre company, Antoni Miralles, s'ha encarregat que no ens faltés a nosaltres cap detall. I d'aquí veiem el moment en què es dona el sus a la Verema 2022. Aquí podem veure l'actor Jorge Sanz just en aquest moment en què està aquest rim, perdonar, com bé dèiem, el sus en aquesta Verema, i és que és un verdader espectacle i una festa el que trobam just aquí, a la zona de Major, en aquest, bé, en aquest vi d'O, Pla i Llevant, molt important. I ara veiem aquest acte simbòlic, perquè cal recordar que la Verema enguany s'ha adelantat un parell de setmanes, podríem dir aproximadament dues setmanes. Ja ho estàu veient en Jorge Sanz, també si tenim l'oportunitat de poder parlar amb ell durant uns minutets. Aquí veiem en es balla de Duc Major, també amb el president d'Esdeo Pla i Llevant, Toni Bennàsser, just en aquest acte, en el moment en què Jorge Sanz dona la benvinguda a la Bermada 2022. I ja ho veus, i és que en aquest espectacle, en aquest espai en el qual trobam en revoltat de vinyes, en un moment, en una illa ben estimada per aquest actor, no sé si tenim l'oportunitat de poder saludar en Jorge. Jorge, com estem? Què tal? Bueno, suposo que Bermador d'Honor 2022 t'han vist teant aquest raïm. Com és per tu poder estar aquí i poder donar sus en aquesta Bermada 2022? Bueno, pero yo siempre me he sentido muy cercano a la isla. He venido mucho aquí a trabajar, he venido por amistad, he venido por muchísimos motivos. Tengo casi hasta una familia hecho aquí. Y bueno, pues para mí esto, pues de alguna manera, es como un abrazo, ¿no?, de la gente de aquí hacia mí, o sea que me siento muy honrado, muy feliz. Una illa molt estimada per tu, un munt amb uns vins de la terra, de Mallorca, que són ben bons, no? Sí, ben bons, però sempre con moderación. Yo ya he pasado esa etapa de exprimir la vida a tope, y ahora pues me he vuelto un poco más moderado, está mal que lo diga yo, pero bueno, así es la vida. Uno se vuelve moderado, pero ganas en calidad, ¿no? Me gusta beber menos, pero de más calidad, ¿no? Y por eso el vino, y sobre todo estos vinos, pues están muy acorde con mi nueva situación de abuelo. El món d'aquí trobam, just en aquesta zona de Llucmajor, repartits en tantes vinyes, no? Encara més és ple de poder estar aquí acompanyat de tanta gent que avui acompanya, no? Sí, además, bueno, yo ya les he dejado encaminar, o sea, he cortado los primeros racimos y ya ahora no quiero abusar, y entonces ya el resto ya que se encarguen ellos por no abusar. I doncs moltíssimes gràcies, Jorge, que puguis gaudir d'aquest hora baixa vespre, d'aquest acte que trobem aquí, que també puguis gaudir d'aquest vi tan bo que tenim a la nostra terra. No te preocupes, que daré molt bona cuenta. Moltes gràcies. I doncs moltíssimes gràcies a tots, i ja veus, companys, Jorge Sanz, que dona la benvinguda en aquesta Bermada 2022 des d'aquí, des de Llucmajor.